El nou professorat que s'incorpora a escoles i instituts de la ciutat procedent d'altres municipis ha rebut aquest dijous una acollida per part de l'Ajuntament. Bàsicament han estat mestres d'educació d'infantil, primària i secundària, escoles municipals, escoles d'adults i centres ocupacionals, membres de la xarxa d'entitats Terrassa Educa i altres professionals. Han començat per un recorregut pel centre i han visitat les dependències dels serveis d'educació. Més tard, a la Masia Freixa, els han donat la benvinguda la regidora Teresa Ciurana i la directora dels Serveis Territorials del Vallès Occidental, Maite Fons. L'acte ha servit per donar per iniciat el nou curs escolar. A Terrassa tenim molt clar que l'educació és un element clau que ha de situar-se al centre de les polítiques municipals. Com a ciutat vital, plural, progressista i oberta que és, pensem que educar i aprendre són eixos claus a la vida. Venim d'un confinament encara bastant present i d'un any i mig de pandèmia que ens està deixant una herència que ens preocupa moltíssim a les escoles, sobretot en dos aspectes claus. En primer lloc, l'accentuació en la vulnerabilitat de l'alumnat, que ja era vulnerable. I en segon lloc, l'estat emocional i la salut mental dels nostres alumnes. Després d'una breu contextualització de la Masia Freixa i del Parc de Sant Jordi per part de la llicenciada en Belles Arts Maria Mercè Compte, el professorat que s'estrena a la ciutat ha fet un passeig guiat pels jardins. Finalment, ha participat en diverses activitats amb finalitats didàctiques per l'alumnat i que han estat organitzades per entitats de la ciutat.